Bona nit. El peatge de les Fonts tornarà a ser gratuït per als conductors terrassencs. Així s'ha aprovat avui mateix a la Comissió de Territori del Parlament de Catalunya. Una mesura que podria ser efectiva en els propers mesos. Com sempre, a aquesta hora fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. 12 restaurants de Terrassa disposen de l'acreditació AMET. Són establiments promotors de la dieta mediterrània. La seva oferta inclou verdures, llegums, fruita fresca, peixos, carns, magres i productes integrals. Reempresa salva dues empreses catalanes per setmana durant el 2013. Aquest mercat de traspassos de petits negocis ha aconseguit donar continuïtat a 180 empreses en 2 anys de trajectòria. Relacions ortogràfiques en temps de revolta és el projecte guanyador de Terrassa Comissariat 2014. 8 exposicions sobre llenguatge artístic i la seva capacitat de configurar noves realitats. El Terrassa Futbol Club es reforça i cobreix la fitxa que tenia vacant amb Juli Serrano. Aquest migcampista de 23 anys ha jugat en les categories inferiors del Terrassa i també de l'Espanyol. Aquesta temporada militava a l'Oxford City anglès. Als esports ampliarem el currículum d'aquest jugador en un dimecres on també parlarem de Corval. No ha pogut ser i l'assessoria Vallparadís s'ha hagut de conformar amb el subcampionat a l'Europa Shield després de perdre la final amb el Vilanova. A bloc d'esports també repassarem l'excel·lent jornada a la Copa Catalunya de Bàsquet amb victòria dels 4 equips terrassencs. La gratuïtat pels conductors terrassencs tornarà al peatge de les Fonts. La Comissió de Territori del Parlament de Catalunya ha aprovat avui una proposta presentada pel Partit Socialista. Una moció que ha rebut el suport de totes les forces polítiques al Parlament, excepte Convergència i Unió. El peatge de les Fonts tornarà a ser gratuït per als conductors habituals, una llarga reivindicació de la ciutat de Terrassa que porta molt de temps insistint en el greuge que comporta aquest peatge per a molts conductors de la ciutat i de municipis com Matadepera, Rubí i Sant Cugat. La Comissió de Territori del Parlament de Catalunya ha aprovat aquest dimecres una proposta de resolució presentada pel Partit Socialista. A la moció, el PSC ha demanat un cop més al Govern de la Generalitat el restabliment de la gratuïtat del peatge de les Fonts a la C-16. Una proposta que ha rebut el suport de tots els grups parlamentaris, excepte Convergència i Unió. PSC, Esquerra Republicana, el Partit Popular, Iniciativa per Catalunya i Ciutadans han recolzat la moció. En canvi, des de Convergència i Unió s'han argumentat bàsicament motius econòmics per rebutjar la proposta presentada pel grup socialista. En el text que finalment s'ha aprovat, s'insta l'executiu a incloure, en el termini d'un mes, el peatge de les Fonts a la C-16 en el pla d'homogeneïtzació de peatges, restablint així la gratuïtat per a tot el sistema urbà de Terrassa. Des del grup socialista al Parlament, la diputada Montserrat Capdevila, encarregada de defensar la proposta, ha alertat del que considera un doble greuge per als ciutadans d'aquesta zona. D'una banda, amb la supressió de les bonificacions l'any 2012 i de l'altra, la seva exclusió del pla d'homogeneïtzació de peatges anunciat l'any 2013. A més, en declaracions a Canal Terrassa Vallès, Capdevila ha explicat que l'aprovació de la proposta suposa també una victòria des del punt de vista mediambiental, sobretot perquè contribuirà a pal·liar la sobrecàrrega de trànsit i contaminació a les vies alternatives a la C-16. A tot plegat, afegeix que cal sumar el greuge econòmic que, segons la diputada, pateixen els ciutadans de les zones de Terrassa, Matadepera, Rubí i Sant Cugat, que es veuen obligats a pagar el peatge. Canviem de tema. Fomentar una alimentació fresca i saludable. Aquest és el principal objectiu del projecte Alimentació Mediterrània. Es tracta d'un distintiu que acredita els restaurants que ofereixen aquest tipus d'oferta gastronòmica. I a Terrassa, 12 establiments ja estan acreditats. 12 restaurants de Terrassa disposen de l'acreditació AMET, que certifica que són promotors de la dieta mediterrània. Això vol dir que cada dia uns 12.000 comensals mengen establiments que garanteixen la utilització de l'oli d'oliva i ofereixen abundància de verdures, hortalisses, llegums, fruita fresca, peixos i carns magres, a més d'incloure productes integrals. El projecte AMET està liderat per l'Agència de Salut Pública de Catalunya i compta amb la col·laboració dels ajuntaments i gremis de restauració. La regidora de Medi Ambient, Eva Herrero, ha destacat que AMET encaixa perfectament amb una visió de la salut transversal que es promou des de l'Ajuntament de Terrassa. La promoció de la salut amb la combinació bàsica de dos aspectes, l'alimentació saludable i l'activitat física.
una estratègia transversal en la que s'impliquen molts serveis de l'Ajuntament, des d'evidentment salut, des d'evidentment medi ambient, turisme, educació, comerç i esports, tots aquells serveis que d'alguna manera doncs, hi tenen relació i han de fer coses per assolir aquest objectiu. I és que els establiments amb l'acreditació EMET, a banda d'incloure els menús plats de la dieta mediterrània, també han d'oferir informació sobre activitats físiques i d'oci que es facin al seu entorn. Els restauradors remarquen que fent cuina mediterrània es promociona de retruc els productes de qualitat i proximitat. Vam tenir, com sempre, l'oli d'oliva, totes les verdures, els llegums i tot allò que significava també un retorn amb una sèrie de coses que nosaltres ens hem adonat que estaven desapareixent. A tot Catalunya ja hi ha 289 establiments de 84 municipis amb aquesta acreditació. I els parlem ara d'una nova iniciativa solidària a Terrassa. El Gremi de Flequers ha iniciat una col·laboració amb Càritas. La iniciativa permetrà a diferents parròquies recollir pa 3 cops per setmana a 7 obradors de la nostra ciutat. La presa de consciència que el menjar que s'obre cada dia el necessiten moltes persones per sobreviure ha fet possible una iniciativa solidària del Gremi de Flequers i Pastissers de Terrassa i Comarca. Així ha encetat una col·laboració amb Càritas que permet a diverses parròquies de la ciutat recollir 3 cops per setmana el pa sobrant a un total de 7 obradors. A finals de l'any passat van fer una prova pilot per comprovar el funcionament de la iniciativa. Ara des del Gremi han decidit convertir-la en permanent. Segons els càlculs fets per als responsables, el Gremi de Flequers i Pastissers oferirà a la institució benèfica gairebé 2,5 tones de pa aquest any. A més de pa, l'agrupació ofereix a Càritas productes de brioixeria i altres especialitats de la fleca. Un estudi sobre el malbaratament alimentari a Catalunya, fet per l'Agència de Residus i la Universitat Autònoma, posa de manifest que es llencen més de 262.000 tones d'aliments sòlids que s'haurien pogut aprofitar. Aquesta xifra equival a gairebé 35 quilos per habitant l'any. Més coses. El projecte Reempresa ha donat continuïtat a 180 negocis. La iniciativa de la patronal CECOT va néixer l'any 2011 per evitar la desaparició de moltes companyies. Des de llavors s'han pogut salvar activitats empresarials i també conservar llocs de treball. El projecte Reempresa va néixer el 2011 amb la voluntat de crear i estructurar un mercat de traspassos de compravenda de petits negocis per a tot Catalunya. Des de llavors ha donat continuïtat a 180 empreses que tenien previst cessar la seva activitat i s'han mantingut prop de 500 llocs de treball, amb una inversió induïda de gairebé 8,9 milions d'euros. La mitjana és de 2 empreses salvades per setmana durant el 2013. Concretament a Terrassa, el programa ha aconseguit el relleu generacional al front de 25 negocis en aquests 2 anys i escaig de trajectòria. L'objectiu és salvaguardar 1.000 empreses catalanes abans del 2016. Agafar un traspàs és 7 vegades més senzill que començar de zero. Per això, els emprenedors sospesen aquesta possibilitat cada vegada més. I és que hi ha un perfil de persones que tenen capacitat d'iniciativa, que es podrien plantejar liderar un negoci, però que no tenen ni aquella idea milionària ni es veuen potser ells mateixos arrencant des de zero. Doncs per aquests ha arribat Reempresa. Actualment la borsa de Reempresa compta amb 600 cedents i 1.495 reemprenedors i les operacions estan valorades entre els 1.000 euros i 1 milió. Destaca que el 86% dels traspassos s'han fet entre persones que no es coneixien. El programa va néixer a Terrassa i actualment té convenis amb les Diputacions de Barcelona i Girona, una 30ena d'ajuntaments i associacions empresarials de tot Catalunya. Properament s'assignarà un acord amb la Generalitat. I d'altra banda, l'Ajuntament de Terrassa entregarà la medalla de la ciutat a Màrius Heras. Al ple d'aquest dijous s'obrirà l'expedient per tal d'iniciar aquest procés, un reconeixement a un dels membres més destacats de l'associacionisme cristià de la nostra ciutat. L'Ajuntament engega el procés per atorgar la medalla de la ciutat a Màrius Heras, un dels membres més destacats de l'associacionisme cristià. En el pròxim ple sol·licitarà iniciar l'expedient que permeti atorgar-li la més alta distinció de la ciutat.
Màrius Heras, terrassenc de l'any del 2001, es va iniciar en l'associacionisme cristià als anys 40 en el grup de joves d'Acció Catòlica de la parròquia de la Sagrada Família. En aquesta parròquia també va fundar l'agrupament Escolta. Als anys 60 va passar per la Junta Directiva de l'Esfèric i als 70 es va integrar en la Federació de Cristians de Catalunya. A mitjans dels anys 80 va ser un dels impulsors del popular concurs bíblic que anualment hi participen milers d'escolars de tot Catalunya. Heras també ha participat en l'organització d'exposicions Expo Bíblia, les trobades ecumèniques o les romeries de Terrassa-Montserrat. També ha passat per entitats com la Fundació Abadia de Montserrat 2025, l'Assemblea del Poble de Déu, la cooperativa Fil i Agulla o l'Aula Gran, entre d'altres. I la propera setmana començaran les obres d'esponjament a Can Anglada. El projecte preveu enderrocar 6 blocs en mal estat i, a més, s'hauran de reallotjar fins a una seixantena de veïns. Avui, l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, s'ha reunit amb l'Associació d'Afectats. Jordi Ballar ha mantingut una trobada amb el president de l'entitat, Andrés Zamora. També ha participat la regidora presidenta del Districte 2, Lluïsa Melgares. Una trobada on s'ha parlat de l'estat del projecte d'esponjament i també de les famílies afectades per aquests treballs. La policia investiga la mort d'un jove de 20 anys a Sabadell. Els fets van passar aquest dimarts a les portes d'una escola del municipi vallesà. Segons alguns testimonis, el jove hauria disparat amb una pistola de foguets contra el pare d'una de les alumnes d'aquest centre educatiu. Després hauria intentat fugir, però alguns estudiants de la mateixa escola el van perseguir. El noi va morir després d'ingerir un líquid tòxic. Des de l'Ajuntament de Sabadell s'ha qualificat aquest incident com a un fet aïllat. Canviem ara radicalment de tema i els expliquem que la llengua pot ser un important element d'integració. Un bon exemple s'ha vist aquesta mateixa tarda en l'entrega de diplomes de català per a persones nouvingudes, un acte que en aquesta ocasió ha comptat amb un padrí molt especial. Una vintena d'alumnes procedents de diversos països han seguit un curs bàsic de català promogut per la Fundació Mina d'Aigües. Aquest dimecres a la tarda, el Centre de Normalització Lingüística ha acollit l'entrega de diplomes en un acte que ha servit per posar la llengua com a exemple d'integració. El català el que pretén és ser això, és ser una llengua inclusiva, una llengua que la fem servir amb normalitat. Jo dic, no us faci por parlar el català, no us faci por. Els catalans, quan sentim que algú s'esforça en parlar el català, us admirem, perquè veiem una persona que està fent un esforç per apropar-se a una realitat diferent que la d'ell. Jo crec que estem en un moment molt important pel nostre país, en el qual la col·laboració de tots és importantíssima de cara al nostre futur col·lectiu com a poble, del qual, repeteixo, us considerem plenament ja integrats i que formeu part del mateix. L'escriptor Màrius Serra ha insistit que aprendre un idioma ha de ser font de plaer i que una llengua no és de ningú, sinó de tothom qui la fa servir. Les llengües i el català, diguem, com a llengua vehicular, són un tresor. Són veritablement una mina plena de tresors que ens incorporen a noves visions, que ens eixamplen, diguem, la vista. Aquesta associació que se li fa a la llengua com a conflicte i, al contrari, donar-li la volta i mostrar que la llengua i el català, entre elles, és una font de plaer. En aquesta 15a edició del curs bàsic de català hi han participat alumnes procedents de Sud-amèrica, Marroc i el Senegal. La Fundació Mina organitza amb Normalització Lingüística aquests cursos dirigits a immigrants des de l'any 2006. I també els hem d'explicar que el projecte d'horts urbans de Terrassa ha despertat l'interès d'altres ciutats. Avui mateix, una delegació de Girona ha visitat l'hort comunitari de Can Anglada. Es tracta d'una representació de personal tècnic de l'Ajuntament gironí i també de diferents entitats d'aquesta ciutat que estan interessades en conèixer el projecte. Els ha acompanyat la regidora de Medi Ambient a Terrassa, Eva Herrero. També ha assistit el regidor de Serveis Socials, Antoni Salvador. A més de Can Anglada, s'han visitat l'hort de l'entitat Sembrem Ciutat i també el que està situat al carrer Zamora.
Com cada dia, temps ara per fer un repàs al més destacat de l'actualitat esportiva. Ho fem, com és habitual, acompanyats del Joan Gutiérrez. Joan, benvingut. Benvingut, Òscar, gràcies. Avui, com acostuma a ser habitual, doncs, un bloc força poliesportiu, amb corfbol, tenim també bàsquet, amb una jornada força positiva, però em sembla que comencem amb el reforç d'hivern del Terrassa. Sí, un reforç que el que fa és cobrir l'última fitxa que tenia vacant al Terrassa. En fi, quedava una, recordem la baixa d'Ivan Álvarez de la setmana passada, doncs bé, s'ha cobert aquesta fitxa quan s'està pràcticament a punt d'acabar aquest mercat d'hivern, perquè divendres s'acaba el mercat a la tercera divisió per fer fitxatges i són molts els equips que s'estan reforçant de cara a afrontar la segona volta. Un d'ells és el Terrassa, que aquesta tarda ha fet oficial el fitxatge del migcampista Juli Serrano. Julián Serrano Talaván, de 23 anys, va jugar a les categories inferiors del Terrassa i de l'Espanyol per passar després al Villanovense extremeny i a la Pobla de Mafumet, on corresponen aquestes imatges. Posteriorment, ha militat a les files del Sinajoki finlandès i l'Oxford City, de la sisena divisió anglesa, on estava jugant aquesta temporada. Juli Serrano, que ja s'ha entrenat aquesta tarda amb els seus nous companys, ve a cobrir la vacant que va deixar la setmana passada Ivan Álvarez. Paradís volia fer història sent el primer equip en guanyar 4 Europa Shields i sumar-ne 2 de consecutives, però el Vilanova va frenar les aspiracions agarenques. El conjunt de Miguel Ángel Tobaruela es va haver de conformar amb el subcampionat en aquest torneig disputat a la capital del Garraf. L'assessoria Vallparadís no va poder aixecar la seva 4a Europa Shield de corfbol després de perdre diumenge la final d'aquesta competició contra l'equip anfitrió, el Vilanova i la Geltrú. Els del Garraf es van imposar per 14-10. Així doncs, els terrassencs no han pogut fer història, ja que l'objectiu era fer rècord en aquesta competició i revalidar el títol, un fet que cap equip havia aconseguit fins ara. El conjunt que dirigeix Miguel Ángel Tobaruela va quedar primer del seu grup gràcies al seu millor gol a baraix, sumant 2 victòries i una derrota. Divendres va debutar amb un triomf per 22-13 contra el Carnaxier de Portugal. Dissabte va derrotar 17-16 l'Adler Rauscher alemany i va tancar la fase de grups perdent contra el Kingfisher anglès per 10-13. A les semifinals, els agarencs van superar el Schweriner alemany per 20-19 amb un gol d'or a la pròrroga. El desgast físic en aquest partit va passar factura a la final. Al Vallparadís es va trobar un intractable Vilanova, que també va fer valer el fet de jugar a casa. L'equip que dirigeix l'agarenc Rosendo García no va perdre cap partit i en la final va estar molt més encertat que els terrassencs. 48 hores després de perdre la final, l'assessoria Vallparadís fa un balanç positiu de la seva participació. La veritat és que anàvem a totes a guanyar el campionat i bueno, perdre la final doncs, ens ha sentat una mica malament, però bueno, en general la veritat és que el torneig ha sigut molt bo, hem guanyat equips molt competitius i la veritat és que el resultat final, encara que sigui doncs, la medalla de plata, doncs, està superbé i per estar jugant a Europa és un balanç molt positiu. Lògicament ens feia il·lusió a Europa doncs, a marcar una mica la distància i buscant el primer campionat, el primer títol de la temporada. I bé, doncs, lògicament, era una forma d'encarar molt bé la resta de temporada. Però bé, l'any passat vam guanyar la Copa Shield i vam perdre la resta de competicions, vull dir que no vol dir res, no? El que vol dir és que s'han de competir tots els partits. Toca, doncs, passar pàgina i centrar-se ja en la Copa Catalana, la pròxima competició que haurà d'afrontar l'equip agarenc. Parlem de bàsquet perquè els equips agarencs de Copa Catalunya ens porten bones notícies. Tant Sant Pere com Club Natació Terrassa i Esfèric van guanyar a l'inici de la segona volta de la competició. L'inici de la segona volta a la Copa Catalunya masculina de bàsquet no podia començar millor per als equips agarencs, ja que tots tres van guanyar. El Club Natació Terrassa ho va fer a la pista del Minguella per 60-62 en una treballada victòria de l'equip de Vicente Gómez, que són 11ens al grup primer. Màxima igualtat al llarg de tot el partit, però amb un major encert en atac dels badalonins durant la primera meitat, que els va permetre marxar al descans 5 punts a dalt, 36-31. A la represa, el Natació va incrementar la seva pressió en defensa, que va provocar que el Minguella només anotés 5 punts en el tercer quart. A partir de llavors, els terrassencs van dur la iniciativa, tot i que el triomf es va acabar decidint en una cistella final de Martínez. Som un equip que és això, que si ens vols guanyar ens has de guanyar, perquè nosaltres sempre estem. I llavors, en aquest sentit, moltes vegades hem tret molts partits així, molts. L'últim quart he tingut una sèrie d'accions relativament bones, algun triple bo, algun canvi defensiu que hem fet bo, i llavors, en aquest sentit, bueno, hem pogut
agafar una avantatgeta de 7 o 8 punts que es podia haver donat al partit i després, al final, l'hem liat una mica en atac, però l'última jugada de 10 segons hem tingut la sort de tenir un robo de pilota i mira, a vegades això, quan estàs al partit el pots guanyar. El grup segon de Copa també triomf per al Sant Pere Salmania, que va derrotar per 75-51 al Vendrell, un rival directe en la lluita per a la permanència. Els de Xavi Camacho són onzens a només una victòria de sortir dels llocs de promoció de descens. El gran treball defensiu dels del Casal sobre els jugadors més desequilibrants dels tarragonins van ser clau per controlar el partit des del salt inicial. El Sant Pere dominava per 34-28 al descans, un avantatge que es va incrementar molt més en els últims dos quarts gràcies a la seva regularitat ofensiva. Per la seva banda, l'Esfèric va sumar la segona victòria de la temporada, amb vèncer 55-53 la Unió Esportiva Sant Cugat. Els de Manel Blanco continuen últims, però tenen la salvació a 3 triomfs. I a la Copa Catalunya Femenina de Bàsquet, bones notícies també per la Joventut Esportiva Terrassa, que diumenge va sumar la quarta victòria de la temporada. L'equip de Pere Sancerni va guanyar per 59-49 a Platges de Mataró, un rival amb qui les agarenques probablement lluitaran per la permanència en la segona fase de la competició. Partit de màxim equilibri, com ho demostra l'empat a 28 del descans, i que no es va decidir fins al tercer quart, gràcies al major encert ofensiu de la GEC. El triomf permet a les terrassenques sortir de l'últim lloc que ara ocupa el Cornellà. I no ens porten bones notícies al club de rugbi Carboners de Terrassa, que després de 6 victòries en 6 partits, dissabte va sumar la segona derrota consecutiva. Va ser a Olot, davant de la Garrotxa Rugby Club, per 30-7. Els locals van ser superiors en aquest partit i no van donar opcions als agarencs, que perden el liderat al grup nord de la tercera catalana, en benefici precisament de la Garrotxa. Tot i l'ensopegada, els carboners encara tenen un bon coixí de punts per aspirar al play-off d'ascens a la segona catalana. La distància sobre el tercer classificat, als crancs d'Osona, és de 8 punts. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, acompanyat pel regidor d'Esports, Alfredo Vega, va visitar ahir al vespre la junta directiva de la penya Blanquiblava de Terrassa, encapçalada pel seu vicepresident Antoni Mallent, al local social de la penya, ubicat al carrer d'Azcárate. El nou local es va inaugurar el maig de 2013, coincidint amb el 20è aniversari de la penya Blanquiblava. L'entitat compta amb un equip de futbol 7 i amb una secció d'excursionisme. Doncs imatges d'aquesta penya Blanquiblava que canvia d'ubicació, Òscar. Ja en vam informar ja fa uns mesos, però de fet és una altra entitat solera aquí a Terrassa. Entitats esportives que n'hi ha moltes i amb bona salut. I tant. Joan, moltíssimes gràcies i fins demà. Fins demà. Que vagi bé. Adéu. Ja s'ha entregat el Premi del Terrassa Comissariat 2014, un certamen que vol estimular i també promoure l'activitat artística a la nostra ciutat. Aquest any, el projecte guanyador és un treball d'Alba Benavent i de Lucía Piedra. Relacions ortogràfiques en temps de revolta, comissariat per Alba Benavent i Lucía Piedra, és el projecte guanyador de la convocatòria Terrassa Comissariat 2014. Les diferents accions incloses en el projecte ocuparan l'espai 2 de la Sala Montconill durant tot aquest any. El que es proposa és una selecció de 8 exposicions individuals que aborden des de diverses perspectives la temàtica del llenguatge de la producció artística i la seva capacitat de configurar noves realitats i conceptes. Parte de la pregunta de cuál es el papel que tiene que asumir las artes visuales en estas circunstancias en las que se está apelando mucho a reivindicaciones, al empoderamiento de algunos grupos sociales, al cuestionamiento de un sistema y un modelo que ya no se ajusta a las necesidades que tenemos todos como ciudadanos. El projecte, un treball de llarg recorregut de format directe i obert a la implicació, compta amb la participació de diferents agents de la ciutat. L'art ha de remoure, l'art ha d'apropar, l'art ha de transgressar i fins i tot, si em permeteu la paraula, no és la primera vegada que ho dic, i pot sonar malament, l'art fins i tot ha de ser corrosiu, en el sentit que ara ha de provocar
en molts determinats aspectes, no? I bé, doncs, el fet de que hàgiu treballat amb tots aquests agents i col·lectius de la ciutat i hàgiu posat aquest treball en comú, doncs ens enorgulleix perquè d'alguna manera doncs eixamplem el nostre propòsit. L'Ajuntament va posar en marxa la iniciativa Terrassa Comissariat l'any 2009, mitjançant la iniciativa Terrassa Arts Visuals. L'objectiu és promoure i estimular la tasca del comissariat artístic i obrir la Sala Montconill a noves propostes. A més, el col·lectiu terrassenc, a Prop Art, s'encarregarà aquest any de difondre aquesta oferta artística amb visites guiades i tallers als centres educatius. I d'altra banda, la Fira Modernista de Terrassa d'aquest any es va perfilant. Enguany, el certamen recordarà la figura de Joaquim Vancells, un dels millors paisatgistes de l'època. Així s'ha avançat durant l'entrega de premis del concurs de fotografies de la Fira de l'any passat. La pròxima 12a edició de la Fira Modernista rendirà homenatge a l'artista terrassenc Joaquim Vancells, considerat un dels millors paisatgistes de l'època i autor d'obres com el disseny de la façana de la confiteria Vídua Carner, ara farmàcia Albinyana al Raval. Així ho ha avançat el regidor de Cultura en l'entrega dels premis del 7è concurs de fotografia de la Fira Modernista, que marca l'inici de l'edició de la Fira d'aquest any. El gran èxit de la Fira Modernista és la gran participació de la ciutadania, de les entitats. Doncs d'alguna manera el que volem és retre un homenatge a la figura del pintor Vancells. Volem centrar-nos una mica en la figura del gran pintor terrassenc, en projecció també, diguem-ne, catalana i més enllà de Vancells. Aquest dimarts la Masia Freixa ha estat l'escenari de l'entrega de premis de les millors fotografies de la Fira de l'any passat. Isidre Morera s'ha emportat el primer premi per la fotografia Donant forma al fang. La foto està tirada amb color inicialment, però abans treballada amb l'ordenador i donant-li aquests tons de blanc i negre, que és l'estil de fotografia que sembla que, bueno, és una de les formes d'expressió de fotografia que agrada bastant, també depèn del tema. Hi ha temes que li va bé la fotografia en blanc i negre i hi ha temes que no li va tan bé. El segon premi ha estat per Jordi Rocabert per l'obra Pamela i el tercer reconeixement per Manel Carrasco per la instantània L'Institutriu. El premi en la millor sèrie ha estat per la col·lecció Interiors, que retrata una esplèndida casa Museu Alegre de Sagrera. Aquest any el jurat ha destacat l'alta qualitat de la 30a d'obres presentades a concurs i ha atorgat 5 accèssits per a les fotografies Jugant a ser grans de Jordi Gavarró, Tristesa de Daniel Graell, Espietes de Toni Pardo, T'estimo Ballem de Laura Rodríguez i Parella de Maria Gaspar. Gairebé la meitat dels participants són de Terrassa i la resta de Catalunya, fet que demostra la major difusió que any rere any té el certamen fora de la ciutat. Doncs és tot. Nosaltres ho deixem aquí. Serà fins demà, a la mateixa hora. Més informació a internet, al terrassadigital.cat i la ràdio municipal. També a les xarxes socials, Twitter, Facebook i YouTube. Bona nit i que descansi.